La Devles 640HR és un dels models nous que ha tret Devles per aquesta temporada 25, que la característica que té és una llitera elèctrica, que podem dormir en diferents posicions, i es pot demanar un extra, que aquí veiem les peces, que és per fer un llit aquí baix. Per tant, es pot convertir en un vehicle familiar. Seria el primer campervan de Devles en format família, en format que podríem tenir lliteres i dormir-hi 4 persones. A més, va amb el sistema de bany que diem DR, que és el sistema de bany central, que dona la volta al plat de dutxa com a la zona passadís i permet tenir una zona de bany i dutxa bastant més gran de l'habitual. L'avantatge ja el veiem aquí, que podem col·locar bicicletes i el que vulguem, i realment és un vehicle amb moltes prestacions. Seguim amb la Devles 640HR. Aquest vehicle veiem que han renovat tot el mòdul cuina, compartiment de gas, desplegable i tot el sistema de bany nou. És un bany que ens permet dutxar-nos a la part central, sistema DR, passem la dutxa i ens tanquem aquí per banyar molt l'espai. Una Devles 600 DS. Aquest vehicle veiem el sostre elevable de Devles, del grup Imer, i veiem tot l'accés amb l'escala i té sistema de bany abatible. Desbloquegem, venim cap aquí i aquí tenim la zona de bany. Aquest seria el plat de dutxa, que ens queda independitzat de la zona de vàter i pica. La gran diferència dels sostres que munta Devles i Sunlight és que venen amb la claraboia de davant gran, amb una claraboia panoràmica tipus 70-50 i no només una claraboia petita com ens passa amb altres tipus de marques i sostres. Devles ens ha presentat un model sobre Volkswagen, és la gamma Performance. És un model amb xassis de 6 metres i amb un equipament diferent que el que es fa sobre Fiat, perquè el xassis és diferent. Fins i tot el tipus de mobles, la forma que tenen, el sistema d'obertura tipus push, el tipus de tapissats. Ha canviat tot a una gamma bastant novedosa i amb extras superiors i per tant també és un vehicle de gamma més alta. Ja ho veiem amb el tipus de pantalles a tots els nivells i acabats que ens porten, no? La mateixa configuració que la DR, però és ER perquè té el llit llarg, val? Però diguéssim el que seria configuració de menjador. I el tema del bany és exactament així, val? Això és una plataforma que l'aixequem i a sota tenim plat de dutxa amb 2 sortides i després, quan tu mires el bany, representa, clar, no pots accedir i has de moure aquesta per poder arribar al que seria la zona de vàter, clar, queda molt àmplia, vàter i pica. I després tanques per la banda contrària. Clar, queda un plat de dutxa gegant amb un bany supergran. És el bany més gran que hi ha en vehicles camper, aquesta opció. L'únic hàndicap, que si hi ha algú al bany o a la dutxa, et quedaria el que és la nevera bloquejada, perquè et queda just a davant, que tens nevera, armari, els calaixos grans. En aquest sentit, la cuina queda molt bé perquè li han posat un desplegable bastant contundent i que queda molt guapa.